altra moció que anem presentant en este ple va ser el tema de la bonificació de les taxes de la piscina coberta municipal, perquè és un tema que durant una junta de govern es va tractar, s'ha fet una xicoteta modificació, però anem a observar que no contempla casos com els de les famílies monoparentals, com les de famílies en les quals els cas de famílies són aturats de llarga duració. Per tant, el que hem proposat és que també es bonifique aquests casos, hi ha molts altres. Se'ns ha dit que des de l'Ajuntament i des de l'intervenció concretament que s'ha de fer un estudi econòmic respecte a aquest tema i que s'aprofitarà la revisió del conveni també en aquest impuls com a empresa que gestiona la piscina coberta per intentar refer este tema de les bonificacions de les taxes de la piscina municipal. Després es van presentar una sèrie de mocions per part de 5 grups municipals que formen la corporació municipal. Dir que el PP en va presentar un total de 3, una que feia menció a la cohesió i la unitat d'Espanya com a territori únic, no fragmentat. Esta moció va resultar aprovada gràcies als vots a favor dels components del grup popular, més l'abstenció de Ciutadans, mentre que la resta de grups anem a votar en contra perquè simplement opinem que no és un tema que pertoque debatre a nivell municipal, a nivell de poble. Benissa no és el lloc on debatre aquests temes. La segona proposta que va presentar el grup popular fa referència a la possibilitat que tenen les famílies de triar centre educatiu per als seus xiquets i xiquetes. Va ser aprovada també altra volta en els vots a favor del grup popular, més el vot a favor també de Ciutadans, mentre que la resta han de mostrar contraris a aquesta proposta perquè pensem que no és la millor manera de garantir uns centres escolars que siguin el més heterogenis possibles, perquè al fi i al cap és el que és la ciutadania real, és el món real, i per tant ens anem a mostrar contraris a aquesta proposta i l'anem a votar en contra. La tercera proposta que va presentar el grup popular, que també va presentar el grup socialista, és el tema d'adherir-se o no a la proposta que ve del Consell Valencià també, que és la xarxa de llibres. La xarxa de llibres és una bonificació que se li dona a les famílies perquè puguen comprar els llibres de text de xiquets i xiquetes en edat escolar, en el qual un terç ve a ser pagat per part del Consell, un altre terç per part de la Diputació d'Alacant i després l'altre terç correria a càrrec de l'Ajuntament de Benissa. En el nostre cas pensem que és una proposta que es queda un poc incompleta. Pensem que n'hi ha moltes més despeses a banda dels llibres de text en quant a l'educació dels nostres xiquets i xiquetes. També defensem aquells mestres que dins dels centres escolars del nostre poble estan treballant des de ja fa uns cursos en alguns cicles sense llibre de text, realitzant ells els materials, i pensem que per això aquesta proposta està bé, la celebrem, tota inversió en educació és positiva, però pensem que pot anar molt més enllà i ser un poc més ambiciosa. Anem a instar a que els grups polítics que formen l'Ajuntament de Benissa, a banda de Reiniciem, ja que tots tenen representació bé en el Consell Valencià o bé en la Diputació d'Alacant, que s'intenta fer un pacte per a l'educació i s'intenten mesures molt més ambicioses que un simple bono per als llibres. Una altra moció que n'hem presentat pràcticament tots els grups municipals de l'Ajuntament de Benissa va ser el tema de les persones refugiades de la guerra de Síria. Tots pràcticament anem demanar que Benissa s'integri dins de la xarxa de pobles acollidors per a les persones refugiades i cadascú va presentar una sèrie de mesures més o menys prou semblants. En el nostre cas, una de les propostes que anem a exposar va ser que tant els bancs com les empreses promotores immobiliàries de Benissa que tinguin pisos buits es cedisquen d'alguna manera a aquestes famílies perquè Benissa acabarà acollint famílies o persones individuals i al final es va consensuar una espècie de moció conjunta entre tots els grups i s'ha fet ja una comissió especialitzada per a elaborar entre tots una sèrie de mesures per a que siguin realistes i poder donar la màxima garantia possible cobertura a aquestes famílies que acabaran venint a Benissa en un període que no sabem exactament quan, possiblement sigui a partir de novembre i durant un termini totalment desconegut a dia d'avui. Altres mocions que es van presentar durant aquest ple va ser del grup Ciutadans, una respecte a la petició de millora
en l'estructura ferroviària que uneix Dénia amb Benidorm. I una altra segona moció que fa referència a una revisió del reglament orgànic municipal en el qual s'intenta garantir una major participació per part de la ciutadania respecte als diferents òrgans, com per exemple, en el nostre cas, el ple ordinari de l'Ajuntament de Benissa. El grup Compromís també va presentar un parell de mocions, una respecte a la transparència, que nosaltres vam celebrar i ens anem a adherir a ella, però pensem que tot el que siga transparència dins de l'Ajuntament de Benissa ha de ser molt més ampli i molt més ambiciós. No es poden quedar simplement en una simple publicació de rendes, de sous o d'e-mails de les persones que formen part de la corporació municipal. Pensem que hem d'anar molt més enllà, intentar publicar moltes coses que siguin d'interès públic general i simplement que la gent li arribi què és el que li costa a l'Ajuntament cada cosa que fa. Dir-vos també que el grup Compromís va presentar una moció d'urgència respecte també al tema de la diversitat, amb propostes molt semblants a la nostra moció, i la qual va ser aprovada també per unanimitat. I bé, celebrem que aquest tipus de mocions per fi dins del nostre poble estiguen presents dins del ple de l'Ajuntament, que siguin aprovades per unanimitat i sempre són positives perquè poden completar o engrandir les que presenten la resta de grups.